Quan parlem de disfàgia, parlem de la dificultat que té el pacient en el procés de deglució. S'estima que entre la població general té una afectació que està per sota del 10% aproximadament, però aquesta prevalença es veu augmentada en població d'edat avançada i que està institucionalitzada, que pot arribar fins a un percentatge del 60% aproximadament. Les causes de la disfàgia poden ser diverses. Podem parlar de problemes de patologia de la zona orofaríngea o podem parlar de malalties neurològiques com bé podria ser el Parkinson, l'esclerosi múltiple o tot tipus de demències. És important fer un diagnòstic precoç de la disfàgia per evitar riscos i les complicacions que són pròpies d'aquest problema. Entre aquests problemes podríem destacar la desnutrició o la deshidratació per l'aport insuficient d'aliments i de nutrients, una broncoaspiració, que és l'entrada de contingut alimentari dins de la via aèria, amb la qual podria comportar alguna infecció respiratòria o alguna pneumònia, o els ennuegaments amb una obstrucció parcial o bé total de la via aèria. Siempre trabajaremos en un entorno súper tranquilo, donde el paciente esté con la mínima estimulación posible para que se centre en el trabajo de lo que es comer. Siempre sin prisa y poquito a poquito. Si tenemos una disfagia leve, pues trabajaremos primero con texturas blandas, trabajaremos cuando se vaya complicando la cosa incluso con Turmix y podemos llegar incluso a dar los líquidos con polvos que mielifican, que lo que hacen es que sea la textura miel, o con gelatinas, y trataremos al paciente con gelatinas. El paciente siempre se sentará en una posición de 90 grados y con la cabeza ligeramente inclinada hacia adelante. Evitaremos que el paciente se tumbe después de comer. Pel seu diagnòstic existeixen diferents tipus de tests i de mètodes per la seva avaluació. A Benito Meni hem establert una col·laboració amb la Universitat de Granada que han començat a treballar en el test EDISFO. És una eina d'ús fàcil, és ràpida de complimentar i et valora paràmetres tant de seguretat com d'eficàcia. Té l'avantatge que pot ser tant autoadministrada pel propi pacient com heteroadministrada per algun familiar o algun cuidador que conegui el pacient en els casos que aquest pacient tingui l'estat cognitiu alterat. Aquesta eina ens permetrà actuar de forma proactiva en intervencions i en cures per així evitar o minimitzar les complicacions que puguin venir derivades de la disfàgia.